per desgràcia, al camp cavallers ja en sovintegen poc. Això sembla una cosa més de l'època medieval. Per desgràcia, i pel que fa als intermediaris, el nostre camp valencià el que està és sobretot ple de pirates. Ajudem a les víctimes d'esta situació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal, perquè li he de reconèixer que vostè té una intenció clara de defensar el sector productiu, que efectivament patís de moltes de les coses que vostè ha dit. Tampoc probablement cal exagerar dient que el camp està ple de gent de poca vergonya o coses d'estes. Mira, a mi grupo le sorprende mucho escuchar que el campo valenciano está lleno de piratas. Cuando nos reunimos con los responsables del campo, tanto los que contratan, los que venden como los que compran, no hemos visto a nadie con pata de palo, el oro en el hombro ni el parche en el ojo. Vemos gente que se intenta ganar la vida de una forma muy complicada en algo que ha dicho usted muy certeramente, que es el mundo complejo del campo valenciano. Yo cuando he dicho que el campo valenciano está ple de pirates, pensé que no lo he dicho, pensé que no es una exageración. Es evidente que la mayoría de la gente que tienen comercios, la mayoría de la gente que trabaja en el campo, no cumplen esta función negativa. Pero también es evidente que, ya no hablando más del tema del contracte agrari, sinó parlant de l'altre gran tema de preocupació del camp valencià, com és el tema laboral, el tema de que pràcticament el 50% dels treballadors que van a recollir la fruita als nostres camps estan treballant per empreses de treball temporal en condicions de semiesclavitud. Per tant, dir que el camp valencià està ple de pirates, ajuntant una cosa i l'altra en el tema dels contractes, troba que no és exagerar, sinó troba que és situar-se dins prou dins del que és la realitat. Mire, señor Nadal, nosotros estamos en una caja de resonancia que se llama Cortes Valencianas. Cuando uno se sube ahí y dice que el campo valenciano está lleno de piratas, tiene una repercusión. Ofende, y ofende gravemente, a decenas de miles de personas que se ganan honradamente el pan y el pan de sus hijos comerciando, vendiendo, produciendo, exportando y generando divisas para que podamos hacer hospitales, podamos hacer carreteras, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eso criminaliza, eso ofende y eso es muy duro de oír aquí. Señor Nadal, sí que n'hi ha pirates y en tots els aspectes generals de la nostra vida estem rodejats de pirates. I per desgràcia, el País Valencià té un gran cultiu i ha tingut un gran cultiu de pirates. I no parlo sols dels espavilats que enganyen a la bona voluntat dels llauradors i llauradores. Ja saben vostès de què estic parlant.